és que sí, si pots sentir-me hi ha algú aquí present. Vinga, anem, m'han dit que tu et sents fatal. Puc fer que et trobis millor posant-te dempeus de nou. Relax, en cal informació primer. Només l'elemental ensenya'm on fa mal. No hi ha dolor, fas marxa enrere. Vaixells distants a l'horitzó. Només en rebem benones. Mous els llavis, però no entenc què dius. Quan era nen vaig patir febres. Tenia les mans com melons. Ara em sento un altre cop igual. No t'ho sé dir, no ho entendries pas. Així no és com sóc. Ok, una punxadeta i ja haurem acabat. Potser et marejaràs, et pots alçar, crec que tot funciona bé. Aguantaràs el show, vinga, som-hi doncs. No hi ha dolor, fas marxa enrere. Vaixells distants a l'horitzó. Només en rebem benones. Mous els llavis, però no entenc què dius. Vaig entreveure un flash i vaig captar-lo de reull. Em vaig girar, però ja no hi era. Mai no sabré què coi va ser. El nen és gran, els somnis lluny.
David, a la guitarra. Javi, als teclats. Salva, a la bateria. Guino, al baix. Joan, a la guitarra. Jordi, al saxo. Charlie, Jordi. Com vulgueu.